L'Ajuntament de Salou fa marxa enrere la seva decisió de contractar una obra de Degoll de Gom en castellà. Òmnium Cultural havia criticat durament que l'obra no es representés en català. Polèmica a Salou a causa de la llengua en què s'ha de representar una obra de teatre. En un principi, l'Ajuntament havia contractat la companyia Degoll de Gom perquè fes en castellà la seva obra Mikado, una versió que la companyia catalana utilitza a les seves actuacions fora de Catalunya. Aquesta decisió ha provocat les crítiques d'Òmnium Cultural, que considera intolerable que una obra catalana es faci en castellà a Catalunya. Al final, l'Ajuntament ha fet marxa enrere i ha confirmat que l'obra es farà en català. Polèmica aquests dies a Salou amb motiu d'una representació teatral. Tot arrenca de la decisió de l'Ajuntament de Salou de contractar l'obra musical El Mikado de la companyia Degoll de Gom, que representarà el proper 3 de març al Teatre Auditori del municipi. Una contractació que anava acompanyada de la condició de que l'obra representés en castellà. Aquesta situació ha provocat la reacció d'Òmnium Cultural, l'entitat que lluita per afavorir l'ús social del català, que critica que és el primer cop en els 32 anys d'història de la companyia catalana que algú els imposa des de la mateixa Catalunya aquesta condició sine qua non, amb l'argument de que molta de la població de Salou ha nascut fora de Catalunya. Des d'Òmnium s'argumenta que per la mateixa regla de 3, en els municipis on hi ha major concentració de ciutadans provinents del nord d'Àfrica o de Romania, les representacions s'haurien de fer en àrab o en romanès. A què s'han cregut aquesta gent? A què ens tenen que venir a manar a casa nostra? Per exemple, a Gandesa em sembla que hi ha d'un 20 o un 25% de romanesos, doncs així podien fer el Degoll de Gom amb romanès, no? Que hi ha un mercat potencial. És que si anem fent distincions d'aquest tipus, nosaltres mateixos ens posem a marratera. Jo crec que hi ha una indignació i el país té que respondre i Òmnium al davant. Això no es pot permetre. És que el català és més difícil que el guajiri, Jo em sembla que el català avui és de les llengües més difícils del món per ser enteses, I aquesta gent que fa 15 o 20 anys que viuen aquí o que venen cada estiu, pobrets, deuen ser curts de mullera quan no entenen el català, té que ser molt greu, I més una obra de teatre encara més. A veure, no es tracta d'un llibre científic. Si fos un llibre científic potser els hi costaria, però entendre el català amb el Degoll de Gom és que és absurd. Doncs segons s'ha confirmat a Canal Reus Televisió, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Salou, Pere Granados, l'obra es farà finalment en català. El consistori salouenc, intuint la polèmica, ha decidit fer marxa enrere i aplicarà a partir d'ara el criteri segons el qual les obres d'autors catalans es representaran només en català. Segons fonts municipals, al voltant del 65% de la programació cultural salouenca es representa en català, un 25% en castellà i un 12% en anglès. L'Ajuntament argumentava que al mes de març ja viuen a Salou uns 70.000 habitants, bona part dels quals venen de fora de Catalunya, perquè en un principi els havia semblat adient contractar l'obra en castellà.